La Basílica de la Seu de Manresa es va omplir de gom a gom aquest passat dissabte a la nit en el concert solidari organitzat pel Rotary Club Manresa-Bages i a favor de la plataforma dels aliments de la Fundació Convent de Santa Clara. Un esdeveniment que va començar amb diferents parlaments, el de la presidenta del Rotary Club, Maite Moreno, i també el de Sor Lucía Caram. Caram estava acompanyada dalt de l'altar d'un nen, el Mauricio, un usuari de la residència de la Fundació, vingut d'Hondures amb la seva família. El noi va explicar la seva situació, anunciant que ben aviat deixaria la residència perquè havien trobat un pis on viure. Després dels parlaments va començar el concert d'orgue que va anar a càrrec de Tomé Olives, organista de Menorca, i d'una rapsoda del poema de Nadal a càrrec de la sallentina Fina Borràs i del berguedà Toni Gol. Primer va ser el torn de Tomé Olives, que va interpretar en solitari algunes peces amb l'orgue de la Basílica de la Seu de Manresa, i a continuació ja van intervenir també els rapsodes interpretant el poema de Nadal amb la música de l'orgue de fons. A la Seu aquest dissabte es van instal·lar també urnes per recollir fons pels projectes que desenvolupa la Fundació Convent de Santa Clara a Manresa. Els assistents van agrair amb un aplaudiment llarg i emocionat el concert. En acabar, a la Sala Gòtica de la Seu es va servir un cava en col·laboració de les bodegues d'Agustí Torelló Mata i Coca del Forn de Cabrianes.